Ui, què feu ací? Què fas ací? Què vols alguna cosa? I què volies? M'estàs molestant, estic fent feina. La nostra agència necessita molta gent i molt d'empeny. Què vols? El codi per desactivar la bomba. Però això no és tan fàcil. Per favor, pots acatxar-te que els teus companys no veuen? Gràcies. Bé, per a que vos puc proporcionar el codi. Vos tinc que posar a prova perquè no sé si sou de fiar o no. Bueno, la prova que us propose és la següent. S'anomena Face the Cookie. El que heu de fer és agafar una galeta i situar-la en el vostre front i aconseguir que aquesta entri des de la vostra boca, així. Ho heu vist? Vale. Ara és el vostre torn. La lletra, la primera lletra que es activarà aquesta bomba és la lletra R.